deberes. Ara anem a totes. Us demano que tinguem coratge i valentia. Que sigueu capaços de defensar les llibertats d'aquest país. Que siguem capaços de sortir al carrer quan faci falta i com faci falta. Perquè junts ho aconseguirem. Els diem ben alt que no pensem demanar permís per ser lliures ni els pensem demanar perdó per ser-ho. S'ha acabat el temps de la imposició, el temps de la prohibició, el temps de la mordassa, el temps del silenci. Omplirem els carrers a la diada per omplir les urnes i per dir que aquest poble és un poble lliure i just en el concert dels pobles lliures del món. Visca la Vila de Gràcia, visca els Països Catalans i visca vosaltres, que sou l'única estructura d'estat que tenim. El 27 de setembre tenim l'obligació de guanyar les urnes. L'11 hem de guanyar la Meridiana i el 27 hem de guanyar les urnes. L'11 guanyarem el carrer i el 27 guanyarem l'independència. Falten 25 dies per la diada. Com avui hem dit a la roda de premsa, fent valoració de com anàvem, anem bé però hem d'anar millor. Avui som ja 170.000 les persones inscrites per fer de la Meridiana novament una diada històrica, però ens en falten moltes més. Per tant, sisplau, no defalliu, aneu buscant gent, que s'apunti la gent, la Meridiana d'estar plena. Perquè la Meridiana no és res més que el pont entre el 9 de novembre i el 27 de setembre. El 9 de novembre va ser el dia que aquest país, que nosaltres, vàrem aconseguir votar en llibertat, vàrem aconseguir desobeir la prohibició de l'Estat, vàrem exercitar el dret a decidir i vàrem decidir que volíem ser independents. Això és el 9 de novembre. Això és el que Espanya encara no ens ha reconegut. I això és el que l'11 de setembre recordarem per agafar embranzida i arribar al 27 de setembre. El 27 de setembre és el plebiscit que no ens va deixar fer legalment el 9 de novembre. El 27 de setembre tenim l'obligació de guanyar les urnes. L'11 hem de guanyar la Meridiana i el 27 hem de guanyar les urnes. L'11 guanyarem el carrer i el 27 guanyarem la independència. El 27 de setembre és l'inici del camí que ens portarà a un nou país. El 27 de setembre, com diu
l'eslògan de l'Assemblea és on tot comença. És el moment on volem donar el mandat en els representants nostres al Parlament de Catalunya perquè construeixin una república catalana. És el moment on volem que la llibertat reivindicada al carrer tantes vegades per tanta gent, l'exigència del dret a decidir es concreti, la possibilitat de construir una nova justícia social, un territori més equilibrat, una democràcia més real de la que tenim, es pugui fer realitat. El 27 de setembre podem estar convençuts que guanyarem. El 27 de setembre serem majoria els que donarem el mandat als nostres diputats perquè iniciïn el treball cap a la independència. Els diputats i les diputades que agafaran l'escó el 27 de setembre tindran l'orgull de portar aquest país a construir-se en un nou estat. I nosaltres, els homes i les dones, que haurem estat empenyent des del carrer, a la Meridiana l'11 de setembre, a les urnes el 9 de novembre, a la V-baixa, a la Via Catalana, el 2012, el 10 de juliol, ens podrem sentir orgullosos d'haver portat aquest país a la seva llibertat. Falta, com us deia, 25 dies per l'11 de setembre i poc més de 40 pel 27 de setembre. Són dues dates molt intenses, dues dates on hem de treballar fins a les nostres possibilitats per portar a tothom al carrer i després a les urnes. Algú pot imaginar que omplenar la Meridiana és difícil, i és cert, és difícil. Són 5 quilòmetres, hi ha alguna cosa més, i molts metres, quasi 30 d'amplada. Algú pot imaginar que superar la V-baixa pel que fa a la mobilització és complicat, i ho és, perquè vam ser centenars de milers, milions de persones els que varen sortir al carrer. Com algú imaginava que era difícil superar la Via Catalana del 2013. Efectivament, els reptes que tenim al davant són molt alts, però com que confiem en nosaltres mateixos, confiem en la nostra gent, confiem en el nostre país, sabem que l'11 de setembre la Meridiana tornarà a ser un èxit. La Meridiana tornarà a estar plena. Europa veurà que volem la independència. Espanya veurà que tornem a sortir al carrer cívicament, democràticament, units tots els que volem construir aquest país i la seva llibertat. Ens veiem l'11 de setembre. Bona festa major. Visca Catalunya lliure! I bona festa major, òbviament, a la Vila de Gràcia, agafant i compartint cadascuna de les paraules d'en Jordi Sánchez. És difícil pensar en un moment tan excepcional, segurament històric, com el que estem vivint com a país i com a societat, que és el més important per dir. En aquesta Vila de Gràcia, de les obreres tèxtils, de la Sadeta, de la Revolta, de les Quintes, de tanta història continguda als seus carrerons i a les seves i als seus carrers. Però sí que és veritat que aquest poble té una constant històrica, que és que només ha avançat en termes socials i en termes nacionals i en termes democràtics quan la gent, quan la ciutadania, quan les classes populars s'han implicat en la solució i resolució de les crisis que vivien. En aquesta Europa voraç, a vegades carbonyaire, quan veiem aquesta Mediterrània farcida de cadàvers, quan veiem com els mercats, no hi ha cop d'estat, però sí que hi ha cop de mercat a Grècia, molts companys d'arreu d'Europa es fixen en el mirall català quan veuen una societat permanentment mobilitzada des de fa ja molts anys, una societat que fins i tot avui que estem en festa major, el procés que estem vivint, el procés polític que és democràtic, que és democratitzador, que és democratitzant, aboca moltíssim aquesta festa major. Està feta arran de carrer, està feta entre totes i tots, amb moltíssimes mans, amb moltíssims ulls, amb moltíssimes ulleres que escolten, que viuen, que debaten com compartir i com buscar un futur diferent per al nostre poble. S'ha dit moltíssimes vegades i és compartit també, esgotades les vies de dret, un cop l'estat espanyol ha desistit i ha dimitit de ser un escenari de resolució democràtica, queden les vies de fet, i les vies de fet és convertir les properes eleccions
tècnicament autonòmiques anticipades en unes plebiscitàries d'aquell referèndum que l'estat espanyol, arrelant-se en Torquemada, en la Inquisició, en la negació, en la persecució d'aquest poble, prossegueix encara al segle XXI. És una lluita llarga, que serà sorda, que serà constant, com sempre, que és simplement una lluita per la democràcia, per la recuperació de la plena sobirania política, econòmica i popular, política, davant un estat demofòbic que ens ha demostrat com odia les urnes i com odia i com persegueix el dret a decidir, econòmica, davant uns mercats també que fan la vida impossible a la majoria social, un 25% d'atur a Catalunya, un 30% a les portes de l'exclusió social, rècord en desnonaments i execucions hipotecàries. Ho sabeu, traginem ara mateix entre l'esperança, una esperança compartida i arrelada, però també aquesta por d'una crisi que és més salvatge del que sempre. I també, òbviament, sobirania popular davant les èlits de sempre, i el procés també ens ha demostrat que l'autoorganització social i la mobilització popular ha sigut la clau de volta i la clau que obria tots els panys. D'aquelles 555 consultes que van començar ells i també la van prohibir, i en BF 555 ve ara la major oportunitat i el major repte i també el major desafiament com a poble, la major insubordinació democràtica que hagi conegut l'estat espanyol des de la mort del dictador. Avui és hora de dir ben alt i dir-ho també a nosaltres mateixos en primera instància, a la resta de pobles de l'estat espanyol i del sud d'Europa i el món sencer, que ja no reconeixem cap mena d'autoritat política, jurídica, legal o moral de l'estat espanyol sobre la nostra llibertat. Que no hi ha democràcia sense sobirania i que no hi ha democràcia sense justícia. Els hi diem ben alt que no pensem demanar permís per ser lliures ni els hi pensem demanar perdó per ser-ho. S'ha acabat el temps de la imposició, el temps de la prohibició, el temps de la mordassa, el temps del silenci. Omplirem els carrers a la Diada per omplir les urnes i per dir que aquest poble és un poble lliure i just en el concert dels pobles lliures del món. Visca la Vila de Gràcia, visca els Països Catalans i visca vosaltres, que sou l'única estructura d'estat que tenim. I vosaltres sou els imprescindibles. La llibertat i la justícia és a les nostres mans. Mai més, mai més, mai més passaran per sobre de la llibertat d'aquest poble. Visca vosaltres! Bon vespre. Gràcies per ser aquí. Gràcies als companys i companyes de Gràcia, de l'Assemblea. Som companys perquè soc sòcia, per tant, gràcies als companys. Sé que ha costat molt que vingui, per tant, els agraeixo l'esforç. Abans de res, vull dir-vos que jo només us diré tres coses. Ja sé que no us ho creieu perquè em coneixeu, però és veritat, només us diré tres coses. Primera cosa, què farem? Per què ho farem i com ho farem? Què és el que farem? Farem unes eleccions plebiscitàries, farem el referèndum que no ens van deixar fer, i són unes eleccions tan i tan excepcionals que fins i tot els que volien que fossin normals han reconegut que no ho són. Aquesta és la realitat. I són tan excepcionals que hi haurà uns partits partidaris del sí i uns partits partidaris del no. Hi haurà uns partits que estan a favor de que Catalunya tingui un nou estat, de que construïm una república catalana, estaran a favor de que Catalunya tingui les eines i els recursos per millorar la vida dels ciutadans, i uns altres que estaran en contra, perquè aquest cop no hi ha terme mig, no hi ha mitges tintes, o ets del sí o ets del no. No hi ha mitges tintes, no n'hi ha. Si alguna vegada hi ha hagut alguna altra possibilitat, ara ja no hi és, s'ha acabat. Ah, i aprofito per ensenyar això, que m'han demanat les companyes feministes que ho ensenyi. Ara ja està. Ara ho deixo perquè si no no puc moure les mans bé. Per què ho farem? Per què ho farem? Perquè no tenim alternativa. És veritat que no la tenim, però també ho farem perquè ho volem fer. Perquè volem continuar sent un poble lliure, perquè volem continuar sent catalans, i no ho podem fer. Tenim un estat que fa 300 anys que està intentant fer-nos desaparèixer. És veritat que en èpoques ho ha fet de manera diferent, de manera més subtil o de manera més barroera,
en èpoques de dictadura de manera molt, molt esgarrifosa. I ara com ho fa? Doncs cada divendres hi ha un Consell de Ministres. Bé, ara per sort estan de vacances i no n'hi ha, però ja veurem amb quines ganes tornen al setembre. Doncs cada divendres hi ha un Consell de Ministres on retallen competències al govern de Catalunya, però també en retallen els nostres drets socials i les nostres llibertats democràtiques, si no penseu en la llei Mordassa. I és això, estem parlant de justícia social, de drets civils i de llibertats democràtiques, perquè totes les persones que vivim a Catalunya, absolutament totes, pensem com pensem, vinguem d'on vinguem, parlem com parlem i em sentim com ens sentim, som víctimes d'una injustícia social. Absolutament totes. Totes. I això només ho podem canviar, només amb les eines d'un estat. A Catalunya som el 16% de la població. Produïm el 20% del producte interior brut de l'estat. Paguem el 24% dels impostos i enguany els estat ens ha fet la caritat de destinar un 10% del pressupost de l'estat. Ofensiu. És un pressupost ofensiu. Aquest pressupost no ens permet ni prosperar econòmicament, ni mullarà la vida de la nostra gent, ni desenvolupar les nostres potencialitats. I això mai no ho podem canviar. Mai no ho podrem canviar si no tenim les eines, perquè l'estat espanyol no ho vol canviar, els partits polítics no ho volen canviar, aquesta és la realitat. I és així. I és veritat que ens volen empobrir econòmicament, per això ho han fet, però sobretot el que volen és humiliar-nos, aquesta és la realitat. I com ho farem? Com aconseguirem les eines i recursos? Doncs ho aconseguirem perquè tindrem un mandat democràtic el 27 de setembre. El tindrem. Un mandat democràtic que ens permetrà canviar aquesta situació. Hem de tenir molts i molts vots. I és veritat que nosaltres volíem fer un referèndum i no l'hem pogut fer. I haurem de fer unes eleccions que nosaltres no volíem, però és l'únic que ens queda. I per tant, de cap manera permetrem que aquells que no ens han deixat fer un referèndum, ara ens diguen els escons que necessitem i els vots que necessitem. De cap manera ho permetrem. De cap manera. No permetrem que ens parlin de legitimitat. No permetrem que ens parlin de legitimitat perquè ells l'han pervertit en no deixar-nos votar. Només nosaltres decidirem. I és veritat, 68 escons, juguem amb les seves regles, 68 escons som la majoria, ho són. Nosaltres aspirem a guanyar amb escons i amb vots, però 68 escons ens permetran iniciar aquest procés constituent, perquè volem iniciar un procés constituent, fer una Constitució que sigui participativa, inclusiva de tots, que tothom s'hi senti representat, que sigui la seva, que tots sentim que aquesta és la nostra Constitució i que podem construir-la entre tots. Això és el que farem després del 27 de setembre, a partir del 28. Això és el que farem. I és veritat que sabem que no serà fàcil, ho sabem, però res que valga la pena és fàcil, perquè tenim l'Estat, un Estat molt poderós en contra. Que què farà l'Estat, doncs? L'Estat continuarà fent-nos por, continuarà insultant-nos, amenaçant-nos, menystenint-nos, en fi, continuarà ajudant-nos com sempre ha fet, a que cada vegada tinguem més ganes de llibertat. Aquesta és la realitat. No ens ha fallat durant 300 anys i ara tampoc no ens fallarà, no patiu. Nosaltres, què farem? Nosaltres no caurem en provocacions, no hi caurem. Per més que ho intenten, per més que em provoquin, nosaltres aguantarem el que faci falta, com calgui i el que calgui. No farem ni un pas enrere, ferms com una roca. Perquè nosaltres tenim raons, tenim arguments, tenim propostes, tenim projectes, tenim la força de la democràcia i tenim la força de la gent, us tenim a vosaltres que sou el millor actiu. I per tant nosaltres no ens aturarem. Aquesta és la realitat.
I ara ha arribat el moment de demostrar el que som capaços de fer per aquest país. Ara és el moment de demostrar el que nosaltres som capaços de fer, no només per aquest país, sinó per les generacions futures. Si alguna vegada hem pensat que valia la pena fer alguna cosa pels nostres avantpassats, per tots aquells que han fet possible que avui siguem aquí, ara és el moment. Si alguna vegada hem pensat que valia la pena fer una cosa per tots aquells que s'han quedat pel camí, ara és el moment. Si alguna vegada hem pensat que tenim el deure de deixar un país millor per a les generacions futures, ara és el moment. Ara. Ara va de veres. Ara anem a totes. Us demano que tinguem coratge i valentia. Que siguem capaços de defensar les llibertats d'aquest país. Que siguem capaços de sortir al carrer quan faci falta i com faci falta. Perquè junts ho aconseguirem. Us demanem que d'aquí al 27 de setembre treballem, expliquem absolutament el nostre, a tots els nostres amics, a tots els nostres veïns, absolutament a tothom, que nosaltres estem parlant i estem lluitant per justícia social i per les llibertats democràtiques, per res més. I si ho fem, si ens mantenim ferms, si ho fem, aconseguirem l'honor més gran que cap poble pot aconseguir, la seva llibertat. Visca les festes de Gràcia i visca la República Catalana! Sí.